tal? Bienvenidos una semana más. Bienvenidos este mes de septiembre, festivo y faller, per excelencia. Faller porque estem ya en ple proceso de lesión, de les Corts d'Honor, de les Falleres Majors de Valencia. El próximo día 29, 30, estaremos así en directo, el último divendres de septiembre. Estaremos aquí en directo, ¿no?, para contaros todo aquello que acontezca en el mundo de las Falles, en ese proceso de elección de las Cortes de Honor de la Fuente de San Luis, en ese día mágico para el mundo de la fiesta de las Falles. Estaremos aquí para contárselo, ¿eh? ¿Cómo no? Y estaremos pendiente de todas esas fiestas, fiestas que llegan a diferentes municipios de la provincia de Valencia. Bueno, podría hablar de tantos, que sería... Bueno, no teníamos espacio, ¿eh? Tenemos fiestas en Sedaví, tenemos fiestas en Giria, en Miraguacil, que acaban el pasado fin de semana, en Puzol, fiestas que tienen que llegar en un sinfín de municipios de la provincia de Valencia durante el mes de septiembre, y aquellos que el mes de octubre también tendrán sus fiestas en torno al nodo octubre, Paterna, Torrent, Alcira, capitales grandes también de la provincia y también de toda la comunidad valenciana, que celebrarán y disfrutarán esa fiesta del octubre. Pero antes, muchas cosas que contar también en los barrios y en las pedanías de la ciudad de Valencia, barrios de la propia, del propio Caipi Casal, que los que no tenían sus fiestas antes del verano lo tienen ahora. Tenemos el caso de Irimaclet, Benicalá, Campanar, Nazaret, Patrais, San Isidro, San Marcelino, todos los barrios que tienen sus fiestas también estos días. Sobre todo también hablaremos de Pinedo, esas pedanías que también tuvieron sus fiestas algunas y otras que la tienen ahora, como lo van a contar los amigos de Pinedo que vienen a contestar. Pero antes vamos hasta el barrio de Benicalá. Ellos celebran sus fiestas, están celebrando sus fiestas ya de hace días. El pasado fin de semana celebraban ya un fin de semana grande, importante, multitudinario, con muchas ganas los vecinos de Benicalá de volver a ese reencuentro después de 2 años, también con esa vuelta en carro tan típica y con esos carruajes el pasado domingo, y encabezan este fin de semana, a partir de esta noche, con varietés incluidas, un fin de semana muy importante, mañana el traslado y el domingo la procesión. Para hablar de todo ello tenemos con nosotros a la presidenta de esta... Presidenta Clavariesa Mayor. Clavariesa Mayor o... Presidenta, hay un presidente, excepcionalmente, y una clavariesa mayor, que bueno, no es su esposa. Bueno, pues en este caso la clavariesa mayor. Fausta, ¿qué tal? Buenas tardes, ¿cómo estás? Buenas tardes, muy bien, José. Bueno, contenta, ¿no? Entiendo. Pues sí, la verdad. Después de muchos años de clavariesa, pues digamos que como colofón a mi carrera, pues este año soy la clavariesa mayor. ¿Por qué? ¿Presidente quién es? Pues es Tony, Tony Muñoz. Pero está trabajando, no ha podido venir, entonces hemos venido Zaira y yo en representación de todos ellos. Bueno, muchos años de clavariesa, ¿no?, en tu caso. Sí, pues 10 como mínimo. Muy bien. Y Zaira, pues es nueva la clavería, ¿no?, porque todo eso lo que tiene son las nuevas generaciones, que es lo más importante, ¿no? Exactamente, hay que dar paso a la gente joven. Muy bien, Zaira, ¿cómo se presentan las fiestas de Benicalá? Se presentan muy bien, tienen muchísimas actividades para los niños, todo tipo de actividades, para tanto para grandes, para medianos, para adultos, de todas las típicas actividades, con mucha ayuda, hemos tenido mucha ayuda de muchas fallas de Benicalá, también nos han ayudado a poder hacerlo todo lo que tenemos, y con ganas de que se apunte la gente y que vengan a visitarnos y que prueben a ver si les gusta lo que hacemos. Bueno, un año excepcional, ¿no?, porque era el año de reencuentro, era el año de volver a conquistar al barrio, a los vecinos, a los comercios, que evidentemente es un factor muy importante, ¿no?, para volver las fiestas, llevarlas a cabo, por la parte económica también y el apoyo, el respaldo que pueden ejercer cada año. Y aún así lo habéis conseguido y habéis hecho que esas fiestas tan entrañables del barrio Benicalá, que podemos remontarnos a lo largo de la historia, además fiestas emblemáticas donde no faltaban el bus al carrer, tan famosos ahora en estos días en los titulares, las vaquillas, los toros embolados y todas esas cosas que se quedaron en un pasado, pero aún así parte de esa esencia se mantiene, ¿no?, que es que el patrón San Roque salga a los carreres de Benicalá. Efectivamente, ha sido, pues como todos sabéis, 2 años muy complicados, no se ha podido hacer nada por la pandemia, pero ahora la gente se está animando, quiere fiesta en el barrio, están colaborando, después que es complicado porque los comercios, por ejemplo, pues lo han pasado muy mal económicamente, pero aún así pues nos han respondido y han colaborado, vamos, la inmensa mayoría. Están viendo imágenes de otros años, ¿eh? Pero este domingo, ¿qué tenemos en este caso? Este fin de semana, ¿qué tenemos? O sea, esta noche, la gente que se acerca al barrio de Benicalá, ¿qué podemos...? Esta noche tenemos Variatech.
tenemos también, bueno, primero cena de para los abonados, pues lo típico, blanco y negro con pisto, y después ya de la cena, pues el espectáculo de variedades. El sábado tendremos arroz con fesol sin naps en la mediodía para la comida. Después se hará el traslado de San Roque y ya por último el domingo la misa y después la procesión. Un traslado de San Roque que además es muy multitudinario, que participan las fallas, sí, sí. Que pertenecen a la iglesia de San Roque, de la nueva plaza, sí. Y que participa muchísima gente. Ya lo creo, San Roque tira mucho. Siempre cuando hacemos el traslado va muy bien acompañado. ¿A qué hora es el traslado? Pues creo que es a las 7:30. Y orquesta de continuación, o sea que mañana noche la fiesta es asegurada. Primero y luego orquesta, ¿no? Sí, tenemos orquesta, la máxima, que vamos, va a ser espectacular. Muy bien. Y después ya el domingo, pues la misa, ¿no? La recogida de las clavariesas. Exactamente. Sí. Y luego ya por la tarde la procesión. La procesión, sí, este año pues va a ser un poquito más pronto para que no se termine demasiado tarde. Empezará, bueno, está previsto que salga a las 7. A las 7 de la tarde. A las 7 de la tarde. Muy bien, y que invitamos a que todo el mundo se acerque, ¿no? ¿Qué? Sí, invitamos a todo el mundo se acerque, tanto grandes como pequeños, que lo disfruten como nosotros lo estamos haciendo, porque hemos dado todo de nosotros. Y que se apunte la gente, que les gustará vivir lo que nosotros vivimos. La verdad, y lo disfrutarán. Tanto grandes como adultos, como de todas las edades. ¿Tú has llegado para quedarte? Sí, yo he llegado para quedarme. Muy bien. Fox, sí. ¿Te habíamos cortado? No, no, simplemente eso, que pues animar a todos, que es una fiesta muy bonita, muy tradicional, que hay gente joven, como Zaira, gente mayor, como yo, que soy la más mayor, pero siempre con ilusión. Es una forma de hacer vecindad, de relacionarte con tus vecinos, porque después de 2 años tan duros que cada uno ha estado encerrado en su casa con miedo a acercarse a otras personas por la cosa del COVID y los contagios, pero ahora pues la gente tiene ganas de fiesta y ha salido a la calle. El día de la noche de las paellas hicimos 45 paellas. El sábado, pues con la fiesta Remember, la plaza de la iglesia estaba así. Y un ambiente bien. La gente tenía ganas de fiesta, bailaba, en fin, muy bien. Que está claro, que al final, como yo digo, ¿no? Que nuestra propia historia no la borren, que es nuestra historia, en este caso las fiestas de Benicalap es historia de este barrio, de la forma de entender el barrio. Y yo, como decía ayer, como esto de las redes sociales está muy, muy de moda, decía una vecina el otro día de Sagunto, ¿no? Con el tema de los toros, pues que no quiera que no venga a mi barrio. Es decir, que mi barrio ya era así. Y en el mes de septiembre se cortaban las calles, se hacía la fiesta en una San Roque y se hacía una fiesta para vecinos y vecinas. Pues que esa ilusión nunca se pierda. Y que de verdad que sigáis trabajando año tras año para que nadie nos borre nuestra seña de identidad, y en este caso del barrio Benicalap. Así que gracias por estar con nosotros. Gracias. Y nosotros de Benicalap iremos a Pinedo, a la otra punta del Capicasal, pero antes pasamos por Benaguasil, porque como os decía, muchas poblaciones estaban de fiesta durante el fin de semana. Nosotros hemos estado en Cuart de Poblet, hemos estado en Benaguasil, hemos estado en Ribarroja, en Catarroja. En definitiva, vamos a estar en un montón de sitios. Pero en Benaguasil, como no, también estuvimos con la Mare de Déu del Montiel. ¿Cómo no? En unas fiestas que finalizarán el próximo 25 de septiembre. Atención, que aún quedan fiestas por delante, que es cuando la Virgen del Montiel sube de la iglesia hacia su ermita. Mientras tanto, nosotros disfrutamos el pasado viernes de la procesión a la Virgen de Benaguasil. Y hoy se vingut fins al Camp del Túria, porque Benaguasil, Llíria y todos los pobles están de festa, pero hoy cal gaudir de la capital del món. Com no, de Benaguasil. Así que anem a disfrutar de la processó a la seua patrona. Y con bien
Benaguasil está de festes i se dubte un dia molt important per a Benaguasil, però encara continuen les festes. Hombre, claro, por supuesto. Un dia important perquè al final és la devoció a la Mare de Montiel, és el dia d'acció de gràcies en el qual tot el poble, pues, lo que fem és donar-li les gràcies per totes les coses bones que ens passen i que ens puguem passar, i sobretot acabar les festes del dia 25 en aquests actes que tenim. En aquests dies que no falta ningú a esta capital del món. No, la veritat és que, com bé dius, Benaguasil és capital del món, a molta gala, a més és el millor poble del món, i agraeixen totes les persones que han vingut a visitar-nos, que venen a visitar-nos, perquè Benaguasil és un poble molt acollidor, molt treballador, però molt acollidor. I estos dies on la gent està este fervor, no?, per la patrona, i sobretot després de 2 anys, no? Sí, bueno, nosaltres l'any passat, ja ho hem comentat, farem festes perquè pensàvem que era una aposta necessària també per a tot aquest teixit que viu de la festa popular, però la veritat és que encantats en les claveries, la claveria, les confradies, els juïssos, les festeres i sobretot l'agraïment de l'Ajuntament de Benaguasil a ells, a aquests col·lectius gràcies als quals estem fent festa un any més i, a més, en tanta transcendència i en tanta devoció. Visquem els dies grans de les seues festes patronals. Sí, la veritat és que portem ja diversos dies de festes i res, estem en el tercer dia gran. Unes festes que encara continuen, portem ja dies de festa al carrer i que encara està assegurada, no?, els pròxims dies. Sí, encara queda, encara. Porta fervor, no?, a la patrona. Moltíssima, moltíssima. I enguany que ja són unes festes normals, al 100%, la gent té moltes ganes. És veritat que la gent té ganes de festa? Sí, molta. Acudixen a tot, tant a l'eclesiàstic com a la festa més popular. I unes festes que no només són per als veïns de Benaguasil, no?, sinó que a més són per a tot el món. Per a tot el món, sí. Queda tot el món convidat i així gaudixen de la festa tots. I si se dubte, doncs què millor, no?, que la màxima autoritat de Benaguasil per a gaudir d'esta festa, sobretot per a convidar a que la gent vinga a Benaguasil fins al dia 25, no?, que encara estem de festes. Sí, començarem el dia 26, acabarem el dia 25, encara que és este cap de setmana quan acabem en els dies més grossos, més grans. Però jo, festa. Però jo el que vull que és dir-li a tota la gent que en Benaguasil hi ha bona gent, que en Benaguasil se fa festa de les bones, de poble, d'estar tots junts a l'avinguda, al carrer, de fer totes les coses que uno desitja. Per supost, nosaltres vos recibim a tots. I el que vull que és que aquell que no és que ha vingut enguany, que puga vindre enguany que ve, queda invitat. I sobretot que encara estan a temps, no?, perquè fins al dia 25 encara queden dos caps de setmana per davant per a gaudir de la festa. Sí, encara mos queden moltes activitats, activitats que, a més, com per exemple la pujada a la Montialeta és una cosa que arrastra molta gent, a més enguany estem dins del circuit de la Diputació, tenim fira en bollets també de lo que se fan per a cosir, que és és artesania pura, i ho fan així molt bé. Hi ha tres tipus d'activitats que la veritat és que ens donen la participació tota la gent i nosaltres estem molt contents. Alcalde, ara que no ens escolta ningú, la gent tenia ganes de festa? Moltes, moltes. Però et vaig dir una cosa, les millors festes són les que se celebren als pobles. No ho dubtes. Sobretot a la capital del món, no? Qual és la capital del món, alcalde? Benaguasil. Sí? Benaguasil, la capital del món, faller. I, a més, ho diguem sempre, i tenim molts ambaixadors que aixina ho acrediten. I nosaltres estem molt orgullosos tant de les falles de Benaguasil, les millors del món, com de les festes en honor a la Mare de Déu de Montiel. Thank you.
Fins al dia 25, Benaguasil viurà les seues festes. Una vegada arribar ja la verge a la seua casa, cal gaudir de la festa. Així que nosaltres os convidem a que vingueu a Benaguasil, a la millor capital del món, a gaudir de la mateixa. I de Benaguasil a Pinedo, perquè esta setmana a Pinedo ja s'estan fent les corregudes de xolles. Sense dubte, més de 160 anys d'història d'una tradició, d'un sentiment, d'un poble, d'una pedania, la de Pinedo, que any darrere any pues, mantenen una tradició i fan que esta història nunca es perga, no? Que passe de pares a fills, de iaios a nets, com dic jo, i de generació tras generació. I per a contar-nos tot això pues, tenim els amics de Pinedo, perquè demà és l'últim dia, encara demà és dissabte, estem a temps, esta vesprada en aquest mateix moment s'estava fent la penúltima de les corregudes, però demà encara estem a temps per a gaudir de les mateixes. Així que estem ja amb els amics de Pinedo. Francisco, bona vesprada, què tal, com estem? Hola, què tal? Bona vesprada i gràcies per invitar-nos a este programa i fer el que nosaltres volem, projectar aquesta imatge de lo que són les corregudes de xolles. Alguns diuen cavall, però bueno, la xolla, com tots sabem, la xolla és el que se li dona de premi, que la xolla és un marcador de seda, que és el premi simbòlic que se donava antigament a... que el cavall guanyador tria el color i ne tria dos, un per al xinet i l'altre per a la dama, teòricament, i això és la xolla. Pues ahí está el president de l'Associació de Corregudes de Xolles de Sant Antoni Abat de Pinedo i també el secretari. Manolo, què tal? Bona vesprada, com estem? Bona vesprada, molt bé. Bueno, con moltes ganes, no? Després de dos anys complicats tornem a la normalitat en este cas. En dies que va començar el passat dimecres, ahir, avui i fins a demà podem gaudir d'esta tradició que és la forma de sentir d'un poble, no? Jo crec que és el que més identifica a les veïns i veïns de Pinedo, no? Sí, en Pinedo és on ha arraigat i s'ha aconseguit mantenir gràcies a l'esforç de dues persones que són l'alma mater per arribar a aquesta festa avui en les condicions que ha arribat, seguint declarar per la Generalitat Festa d'Interès Turístic Provincial. Paco Sáez, el president, i Julián Lagarda, que no està així, però que també sigui un dels fundadors de l'associació, i són, la veritat, els alma maters. En Pinedo ha estat molt implantat en l'Horta Sur, l'Horta Nord, però poquet a poquet ha anat perguent-se, abans se feien cavalleries de tiro i arrastre de treball, poquet a poquet això s'ha anat perdent, i gràcies a l'esforç d'ell han anat mantenint-ho i ha quedat pràcticament en els últims anys en Pinedo. Molt bé, que demà és l'últim dia, això començarà a partir de les 5 de la vesprada, no? Sí. L'ambient de la platja, perquè això fa, com estem veient imatges d'altres anys, en la mateixa platja de Pinedo. En la mateixa platja. És l'únic lloc que avui se pot fer perquè indudablement la majoria de carreteres i llocs se poden fer o estan asfaltats o són... I llavors la platja és un mig natural molt bo perquè el cavall corre millor sobre una arena que sobre una carretera asfaltada. Antigament se feia sobre carreteres de terra, han anat desapareguent. Les poblacions surts que se feien en tots els pobles han anat un poc perdent-se i avui se manté gràcies a poder-ho realitzar en la platja, que és un punt emblemàtic, que els banyistes estan allí, que per les prades disfruten dels cavalls i que intentem que no se perga. Estem veient imatges, diverses coses. El camp, això se prepara, és a dir, que pese a que sigui la platja, hi ha un manteniment, una preparació dies previs perquè la part de l'arena estigui en perfectes condicions, no? Exactament. De manera també itinerària, tot és legalitzat, no? Tot el que se fa. Sí, per supost, això. És que si hi ha els animalistes i volen llevar els cavalls com els bous, enseguida, això no... Bueno, està molt mirat en tots els aspectes, i més en guany, que ha sigut declarar Festa d'Interès Turístic Provincial. Jo, com a secretari, m'ha vist davant d'una quantitat de burocràcia increïble. Han tingut molt bona col·laboració per als responsables de l'administració en ajudar-nos. No som experts en aquest tema, però ens han ajudat, ens han guiat i ho han aconseguit. Està tot molt legalitzat, els animals molt cuidats, inspecció veterinària, un parc tancat on estan atesos perfectament.
I les carreres tampoc són molt llargues, la pista són 700 metres, però els cavalls competeixen durant 500 metres. I després me dona compte que és una tradició el de correr en laca sense cadira. Correcte, a pèl, que se diu. Normalment en valencià se diu a pèl vol dir que és contacte el xinet. Hi ha molta gent que li agrada fer les coses a pèl, segons el que siga. Correcte. Entonces, així, a pèl, millor dit, pues, el xinet està en contacte directe amb el cavall, sense pressupost ni castig, ni espueles, ni nada. Antigament, ja hi ha fotos, n'hi ha, que corrien en espardenyes de careta, que diuen, i ja està. I un pantaló, més o menys vestit en el que és. Així van tots en igual de condicions, no? Sí. Igualtat total. Igualtat total. Home, n'hi ha un tema que és una labor, que és la que fa el Julián, que indudablement els cavalls no tenen tots el mateix punt de velocitat, són cavalls que més o menys millor són cruçats, n'hi ha cavall àrabe, o n'hi ha anglès, o n'hi ha espanyol, i indudablement cada cavall té unes característiques, és com els cotxes, no tenen una velocitat, i el que tratem és d'igualar perquè la carrera siga disputada i bonica. No tots els cavalls corren contra tots, sinó intentem igualar i que el que més vagi corregui sobre o parella en un altre cavall, no? Per fer-ho bonico i igualat. Parlem abans en els veïns de Benicalap, que això és tradició de la forma de sentir-te un poble, que això no se pot canviar, no? Com que la gent diga, pues això, els cavalls, que sigui la platja, que encara estem en època d'estival, que m'estan furtant un trosset de platja per anar un dissabte a la platja. És que això és una tradició d'un poble, no? És que la gent de Pinedo s'apropa a la platja, la gent de tota el Cap i Casal va estos dies, ha estat estos dies, i va recolzar esta tradició, perquè això parlem de quasi 200 anys d'història, és a dir, que això és una forma d'entendre, no? Efectivament. L'animal, la tradició, el recuperar, no? Ese sentiment, no? Home, n'hi ha que tindre en compte que quan se fan les carreres de cavall, que se fan coincidint en les festes patronals, i este és el que havia dit antes Manolo, en totes les pedanies del sud, Castellar, o Liberal, o Sant Antoni, tots aquests pobles, o La Punta, un sinfín de pobles, se coincidien les festes i se feien res. Quan se feia en Pinedo, la gent de l'interior, que venia de Catarroja o de Sedaví o tal, doncs venien en carro, que era el mig de transport des llaurador de fa 170 anys o 200, venien al carro, aprofitaven per banyar-se, i al mateix temps ven les carreres i sopar a la fresca. I això era una tradició que tots els pobles de la contornada, de Catarroja, Sedaví o Alfafar, venien a veure les carreres a la platja i, de paso, banyar-se. I és tradicional, per supost. Passar el dia. A passar el dia. I els llauraors, que avui encara n'hi ha, tenen els cavalls de labrança, que són els que van a les bendicions i que, d'alguna manera, participen, de moment, i toquen madera en el que és el tir i arrastre, que són els que alguns d'ells tenen els cavalls, que després són els que a voltes... Una cosa són els cavalls de labrança, o són cavalls rossins o de llaurar, i després són aquests cavalls que són els que estaven els llauradors en alguna jardinera o en un carro llotxeret per anar a passejar per ahí. Que anava a dir, quan se'n participa en guany? Perquè demà ja a la final, o sigui que ja tenim més o menys, ja hem passat a l'Equador, quanta gent ha participat en guany d'aquesta carrera de xollets? N'hi han apuntats 11 cavalleries, a falta que passen l'inspecció veterinària i complisquen tots. Molt bé. Més o menys, corren tots els anys, entre 8 i 11 o 12 cavalleries corren. Molt bé. Que demà és la final, després l'entrada de premis, i ja ha finalitzat en un any més aquesta tradicional corrida de xolles, no? Efectivament. Ha canviat la data, no?, dins del calendari, no? Perquè abans això se feia abans de l'estiu, no? Sí, efectivament, se feia dins del mes d'agost, coincidint amb la festa patronal, però este any, al declarar-se festa d'interès, i el que ha comentat Manolo, tema burocràtic, papers i tot això, se tirava la fetge damunt, i entonces optarem per fer-ho en el setembre. Esperem que l'any que ve vagi tot bé i puguem tornar en agost. La fetge normalment sempre s'ha fet en la tercera setmana d'agost, que és quan s'ha fet la festa grossa en Pinedo. Perquè n'hi ha que tindre que este any tenim la subvenció de l'Ajuntament, però tres anys un poc ajuda a la festa grossa.
que sempre ha aportat uns i altres pues, col·laboradors i alguna empresa, s'ha organitzat l'escorregut de Xolle. Enguany pues, tenim això d'això i com tenien que fer tot aquest tema, pues, han passat a setembre. Esperem que ens acompanyi l'horatge. La gent vindrà igual a la platja i està allí. L'avantatge que té la platja Pinedo és que té una platja molt àmplia, que la fem i no molestem els banyistes, que de hecho hasta està allí la platja per als gossos, allí n'hi ha un recinto tancat, i és una platja que és dins de les platges, pues és molt ampla i que pues no n'hi ha risc de que passi algun accident. Tot volem que no ocorrisca, però bueno. Bueno, que tot el món queda convidat, no? Que avui ja no, perquè no, ja no arriben, però demà, a partir de 5 de vesprà, la distracció està segura, en Pinedo. Assegurada, estarà l'empresa l'entrega de trofeus i un desfile que tenim previst de cavalleries, si ens acompanya la policia local també en l'esquadró de cavalleria. Esperem fer un acte bonic. Molt bé. Pues moltíssimes gràcies per estar així, president, secretari i secretari president. I està la vostra casa, que bueno, que encara pues, l'any que ve siga més i millor esta correguda de Xolles. Pues això esperem, gràcies per invitar-nos, gràcies pel programa que esteu fent. Jo el veig perquè eixiu totes les festes populars, que lo important que té la comunitat valenciana són eixes barriades, eixos pobles autèntics valencians que fan festes tradicionals de tot, perquè ho veig, els concursos de paella, el tal, tot això és molt bonic perquè el que ha dit antes la invitada és una manera de germanor i que la gent pues, participe i que abandonem tots els problemes que tenim. Que claro que sí. Prou. I sobretot gràcies als festers i festeres de tots els racons de la comunitat valenciana, pobles, barris i pedanies que fan que això siga possible perquè deixen el seu treball, deixen la seva família per a intentar mantindre aquesta tradició. Per això, aquest és el sentir nosaltres de cada setmana i ir al carrer i gaudir de cada festa. Nosaltres comencem ja un cap de setmana on anem a estar en molts pobles per a la pròxima setmana de nou tornar amb més reportatges. Així que sí que ir al carrer, gaudir de la festa i sobretot la setmana que ve tornem a veure les cares i seguint parlar de lo nostre. Adeu.